segur que tornaran com records impresos dins d'una memòria, idees preses del calaix de la consciència que donaran el valor, la força immensa per reprendre el teu viatge allà on un dia es va quedar aturat el somni que construïen tots quan un dia vam decidir venir aquí. Demà despertaran captivats pel gran misteri que és la vida, a la recerca de perfums que ens embriaguin i potser tindrem temps per celebrar que som aquí. Está bien.